Decret d'alcaldia de 24 d'octubre de 2014 en el que es disposa incoexpedient pel nomenament de Sor Clara Villoslada Martín com a filla adoptiva de la Vila de Sal, segon nomenar instructor de l'expedient a mossèn Jordi Callejón Ferrer i secretari el senyor Frederic Mayol Ibáñez. Tercer, donar compte al ple de la present resolució. Decret de 24 d'octubre de 2014 en el que es disposa primer incoexpedient per al nomenament del senyor Josep Puntí Fàbregas com a fill predilecte de la Vila de Sal. Segon, nomenar instructor de l'expedient el senyor Alfons Mateu i Riera i secretari el senyor Frederic Mayol Ibáñez. Tercer, donar compte al ple de la present resolució. Es dona compte així mateix del dictamen de la Comissió d'Avaluació i Seguiment sobre el grau de compliment d'objectius de cada servei barra programa establert en els acords del contracte programa 2013-5.
sentència quan van defensar. Té la paraula. Com vostè bé diu, és un punt de l'ordre del dia i crec que podem parlar del tema. Jo el que vull posar en evidència una mica és que si fos una memòria que tingués una valoració de dades, que tingués unes tendències, que tingués conclusions, podia entendre que té una elaboració més llarga i que potser no s'ha pogut presentar en el termini que voldrien, però li dic que és tot el text és cortar pedal. Llavors, això és el que encara ens estranya més, que no s'hagi pogut presentar en un temps més adequat. Jo l'entenc, senyora Abad, però li prego una cosa, esclar. A veure, vostè està dient aquesta memòria la nova tècnics del Consorci. Era comarcal i porta aquest tema, i si vol jo mateix els hi traslladarem aquesta queixa seva de primer que ho han fet molt malament per retrasar i després que no saben fer informes perquè han fet un cortar pegar. Sí, però jo crec que vostè també forma part del consorci, n'és membre, tant membre, jo sóc en aquest cas vicepresident d'aquest consorci, però en tot cas tant membre com jo de la permanent o de la junta rectora o com es digui ara en aquests moments, i ho pot fer-ho la crítica en l'òrgan que li correspon. Llavors, em semblaria més adequat guardar aquesta crítica, de tota manera hi farem arribar i els direm que aquesta memòria, segons el seu parer, és impresentable. És el que he entès del que vostè ha dit, home, és un cortar-pegar, no dona cap tendència, no explica absolutament res i més es presenta tard, i els hi farem arribar. Gràcies, podem seguir? No tindrà resposta, haurà de tenir la resposta en la seu del consorci. Aquí únicament donem compte, és com si em pregunta per vies verdes o em pregunta per altres qüestions. Doncs faci les preguntes. És que jo entenc que serveis socials és una eina bàsica, no? Estem contínuament creant una comissió de pobresa i parlant sobre aquest... Senyora Abad, faci les preguntes. D'acord. Doncs, i diu que durant el 2013 s'han destinat 116.315 euros en prestacions econòmiques d'urgència social per a cobrir les necessitats bàsiques de 7.186 persones. Però no especifica quina és la quantitat que destina a SAL i quantes persones arriba aquest ajut. Ens podrien donar les dades concretes que pertanyen a SAL, quantitat econòmica d'ajuts i persones que han rebut aquest ajut? Quant de temps ha estat vigent aquest pressupost, en funció si haguéssim tingut la dada econòmica? Com expliquen que l'any 2012 hi hagués dos ajuts econòmics d'urgència per a manutenció i el 2013 n'hi hagi 6.201? Estan comptant com a ajut d'aliments, que és un ajut en espècies, com un ajut econòmic? Com pot ser... també ens agradaria saber què vol dir. Em sembla que no interessa el tema. Bueno, doncs que parem un moment i ja està, no ho sé. Bueno, a part que no em contestaran les preguntes. Home, és que és un punt de l'ordre del dia, dic jo. Bueno, què s'entén per un ajut de violència de gènere? I sobre ajuts de subministraments, com és que només se n'han fet 35? Només 35 persones han requerit un ajut en aquest concepte? Aquestes són les preguntes que tenim sobre aquest tema i que ens agradaria que ens poguessin contestar el més aviat possible. Gràcies. Li reitero que trobo impropi aquesta actitud, vostè pot fer el que cregui oportú, vostè sap que aquí no hi ha els professionals per poder-ho respondre, tampoc ha mostrat cap interès, em sembla, en traslladar aquestes preguntes al Consorci, ho podia haver fet trucant, per escrit o com volgués i segurament tindria respostes, però fa dies que té l'informe i no ho ha fet, és igual. El que volia era aquí tenir el minut de glòria. Em sembla molt bé, senyora Abad, ja té el minut de glòria. No li contestarem aquestes preguntes, les traslladarem al Consorci, que és el que toca. No, no, les traslladarem al Consorci, en tot cas el Consorci li respondrà. Cadascú té que respondre a les qüestions que li són pròpies. En aquest cas no són pròpiament de l'Ajuntament i és un punt de donar compte.
Llavors, entengui que la traslladarem al Consorci i jo crec que a la major brevetat possible se li contestaran fins i tot per escrit, el més ràpid possible. D'acord? Gràcies. Passem al punt número 10, que és modificar els estatuts. Ara venen tres punts que corresponen tots a modificació d'estatuts del Consorci de les Vies Verdes, del Consell General de les Arts Escèniques i dels estatuts del Consorci del Ter, pràcticament tot amb el sentit d'adaptar-los a l'Arsal com estem obligats a fer. Senyora secretària, anem punt per punt, desè. Sí, es proposa... Primer, aprovar inicialment la modificació dels estatuts del Consorci de les Vies Verdes de Girona en els articles 3, 8, 10, 32 que ha de ser 31, que hi ha aquí una esmena a fer, i 33 que parla de dissolució, que queden redactats tal com consta a la proposta. Segon, en el supòsit que durant el termini d'informació pública no es presentin al·legacions i o reclamacions, l'acord esdevindrà definitiu. Tercer, sotmetre l'expedient a informació pública, encarregant al Consorci de les Vies Verdes la realització en nom de l'Ajuntament de Salt dels tràmits d'informació pública de l'acord de modificació dels estatuts i la seva publicació una vegada aprovats definitivament, amb la finalitat de centralitzar el procediment habilitant i facultant expressament al Consorci per a l'assignatura dels documents que siguin necessaris. Quart, facultat tan àmpliament com en dret sigui menester l'alcalde per a l'assignatura de quants documents siguin necessaris per a l'execució del present acord. Senyor Casellas. Sí, bé, tal com ha avançat l'alcalde, degut a la, com a conseqüència de l'entrada en vigor de l'ARSAL, la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, cal modificar certs punts dels estatuts del Consorci i per adaptar-los a aquesta normativa. Llavors, bé, cal dir també que el Consorci en Assemblea General del 9 d'octubre ja els va aprovar inicialment i que sintetitzant aquestes modificacions serien de dues menes. Una, que cal determinar a quina administració pública s'adscriu aquest consorci determinat, en aquest cas és a la Diputació de Girona, i dos, modificar aquells articles que fan referència al règim orgànic, l'econòmic i el financer. Concretament els articles, tal com ha dit la secretària, 3, 8, 10, el tercer fa referència a la naturalesa del consorci i per tant, a l'adscripció a la Diputació de Girona. El 8è fa referència al Consell Executiu, que està integrat per un president i un mínim de 10 vocals i un màxim de 14. Abans, aquest màxim de 14 era 16, i per tant, el total màxim serà 15 membres. I el 10è punt, que és el de gerència, que són bàsicament els criteris d'elecció del gerent. El 32è, que és la separació i efectes de la mateixa, el primer punt queda igual i es modifiquen els restants, i el 33è és la dissolució, les causes i conseqüències, s'introdueix bàsicament el punt quart. Per tot això, sol·licitem el seu vot a favor. Gràcies. Vol intervenir. Senyor Burg. Bé, bona tarda a tothom. En aquest punt, com els dos que venen, que són pràcticament el mateix, el nostre grup municipal s'abstindrà bàsicament no perquè no hi estiguem d'acord amb aquesta modificació, sinó pel que suposa i per qui ens mana o qui ens obliga a fer aquestes modificacions. Aquesta llei, l'ARSAL, és una llei bàsicament que ve comandada per la Unió Europea i per totes les activitats que regeixen els diferents estats. El que volen amb això és precisament treure totes aquelles competències en les quals estiguin més adreçades més a prop de la ciutadania. Això implica força totes les competències dels propis ajuntaments, no només amb aquest canvi de la modificació d'estatuts, sinó que creiem que més enllà d'aquesta modificació d'estatuts hi ha moltes coses que no es poden assumir i que no hauríem d'assumir amb un ajuntament. Què passa? Que la llei al final sembla que hem de passar per aquest tràmit. Podem tirar-lo endavant, però des del nostre grup ens abstindrà. Gràcies. Alguna altra intervenció? Senyor Casellas. Sí, és que si no contesta vostè, ho contestaré jo. Sí. Digui. A veure, jo entenc la seva, diguem, al·lèrgia a l'Arsal, que podríem compartir.
Ara, si vostè tingués una experiència de govern, sabria que, malgrat que hi hagi coses que no t'agraden, les coses han de funcionar i han de rutllar. I és, l'entenc, però és còmode, des de la seva situació, dir que ho aprovin els altres, perquè com que al final ja s'aprovarà, doncs jo em mantinc oposant-me a l'Arsal. L'Arsal té molts aspectes negatius, però especialment aquest és una adaptació que no té res a veure amb aquestes imposicions que atenten contra el món local i amb el qual podríem estar d'acord vostè i jo. Ara, segurament els motius que té vostè i els que tingueu podrien ser similars, però a nosaltres, i espero que hi hagi aquí una bona part de regidors, entenem que la responsabilitat ens obliga a que el Consorci de les Vies Verdes, el Consorci d'Arts Escèniques i el Consorci del Ter mantinguin els seus estatuts dins de la legalitat si no volem tenir un problema immediat, que és on consolida a final d'any aquesta estructura, que per obligació hi ha de ser-hi, i si no consolida, desapareix. Llavors, jo entenc, però és una actitud... Bé, la nostra no és una actitud d'alegria, és una actitud de responsabilitat perquè això segueixi funcionant. Passem a votació. A favor de la proposta. 18. Abstencions. 2. S'aprova la proposta. 11. Ratificar l'acord del Consell General de Consorci d'Arts Escèniques al Girona de modificació dels estatuts del Consorci. Part dispositiva, senyora secretària. Primer, ratificar de conformitat amb l'article 313.2 del decret 179/1995 de 13 de juny, pel qual s'aprova el reglament d'obres, activitats i serveis dels ens locals, l'acord del Consell General del Consorci d'Arts Escèniques al Girona de 14 d'octubre 2014 d'aprovació inicial de la modificació dels articles 1, naturalesa, 11, gerència, 18, personal, 25, separació i 26, dissolució dels estatuts del Consorci, que queden redactats com segueix a la proposta. Segon, sotmetre l'acord d'aprovació inicial de la modificació dels estatuts a informació pública per termini a 30 dies hàbils, mitjançant anuncis en el Butlletí Oficial de la Província, el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i el Tauler d'Anuncis, de conformitat amb el que estableix l'article 160 del ROAS. Tercer, transcorregut el període d'informació pública sense haver-se presentat reclamacions, aquest acord i el text modificat dels estatuts del Consorci s'entendran definitivament aprovats. Quart, una vegada hagi quedat aprovat definitivament l'acord de modificació dels estatuts, es publicarà la modificació dels estatuts en el BOP de Girona i referència al DOC, i es tramatrà còpia de l'expedient o certificat dels acords adoptats juntament amb els estatuts a la Direcció General d'Administració Local als efectes de l'inscripció a la secció complementària del registre dels ens locals. Cinquè, encomanar al Consorci d'Arts Escèniques la realització en nom de l'Ajuntament de Salt dels tràmits d'informació pública de l'acord de modificació dels estatuts amb la finalitat de realitzar-los conjuntament, habilitant i facultant expressament el Consorci per a l'assignatura dels documents que siguin necessaris. Sisè, facultar l'alcalde tan àmpliament com en dret sigui menester per a l'assignatura de tots els documents que siguin necessaris per a l'execució del present acord. Senyor Caselles. Sí, genèricament és el mateix que abans. En aquest cas, el mateix Consorci va aprovar en data 14 d'octubre aquestes modificacions en sessió ordinària. S'adscriu aquest Consorci també a la Diputació de Girona i es modifiquen punts que afecten el seu règim orgànic, econòmic i financer, com en l'anterior cas. I bàsicament, l'únic que caldria esmentar potser és que en el 26è article de dissolució, bàsicament el que diu que el que no quedi establert en el mateix redactat doncs s'acollirà a l'article 14 de la llei tal de racionalització del sector públic, és a dir, allà on no queda reflectit tots els casos, doncs s'adreça en aquesta llei de racionalització. Però per lo demés és bàsicament igual. Gràcies. Vol intervenir? Podem passar a votació a favor de la proposta. Entenc que es repetirà la votació. Abstencions. S'aprova la proposta. 12. Aprovar la modificació dels estatuts del Consorci Alba Ter amb la nova denominació de Consorci del Ter. El TER. Part dispositiva, senyora secretària. Sí.
Acords. Primer, aprovar la modificació dels estatuts del Consorci Albater amb la nova denominació Consorci del Ter, acordada per l'Assemblea General del Consorci per acord plenari del passat 2 d'octubre, d'acord amb el text que figura adjunt. Segon, notificar aquest acord al Consorci els efectes de la informació pública conjunta de la modificació estatutària, el seguiment de la ratificació per la totalitat dels membres que l'integren i la comunicació a l'ens d'adscripció i al registre d'entitats locals. Caselles. Sí, bàsicament aquí ens passen tot el text dels nous estatuts, perquè canvia el nom també, tal com ja han esmentat tant l'alcalde com la secretària, i bé, dic que també amb l'Assemblea General reunida el passat 3 d'octubre es va aprovar inicialment aquestes modificacions. I per tant, el que proposem és aprovar aquest punt. Gràcies. Molt bé, intervenir. Passem a votació. A favor? Abstencions? S'aprova la proposta. Punt 13. Sol·licitar al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques l'ampliació del termini del reintegrament de les liquidacions negatives de la participació en els tributs de l'Estat dels exercicis 2008 i 2009. Senyor Caselles. Sí, bé, en aquest cas se'ns presenta la possibilitat d'acollir-nos a mesures de flexibilització per reintegrar les liquidacions de la PIE, d'aquesta, de l'Estat, que dels anys 2008 i 2009, la participació de tributs a l'Estat, permetia la denominació. A tots aquells ajuntaments que reuneixin els requisits establerts, els requisits bé, són quatre, bàsicament: presentar la liquidació dels pressupostos de la totalitat d'entitats integrants de la corporació local corresponent a l'any 2013, això s'ha fet, preveure complir amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària 31/12/2014, preveure complir amb el límit de deute establert en els articles tal, pel qual s'aprova el text refós de la llei reguladora d'hisendes locals, i, per últim, que el període mitjà de pagament de proveïdors no superi en més de 30 dies el termini màxim establert. Això es compleix i, per tant, el que fem és proposar acollir-nos en aquesta ampliació de termini amb 10 anys més, i el que permet és poder alliberar recursos per un import de 95.000 euros anuals. Per tot això sol·licitem la seva aprovació. Gràcies. Volen intervenir? Es pot aprovar per assentiment? Moltes gràcies. S'aprova. 14. Aprovarà la modificació de crèdits 4/2014 a plenària per crèdit extraordinari per suplement de crèdit. També la part dispositiva, senyora secretària. Es proposa primer aprovar la modificació de crèdits número 4/2014, ple, per crèdit extraordinari per suplement de crèdit, segons annex adjunt. Segon, exposar al públic l'esmentat acord pel termini de 15 dies hàbils, durant els quals, si s'escau, els interessats podran examinar-lo i presentar-hi les reclamacions i suggeriments que creguin oportuns, tal i com preveu l'article 569 del Real Decret 2/2004, de 5 de març, pel qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de les hisendes locals. Si transcorregut aquest termini no s'hi han presentat reclamacions, s'entendrà definitivament aprovat sense necessitat de nous acords plenaris i es publicarà al butlletí oficial de la província. Si s'hi presentessin reclamacions, es procedirà a la forma prevista a l'article 169 abans esmentat. Senyor Caselles. Sí, bàsicament aquí el que proposem és... Sí, ara? Bàsicament aquí el que proposem és dotar certes partides de crèdit extraordinari, suplement de crèdit, per import de 640.968,91, concretament a quatre partides. La de clavegueram, per import d'un increment de 113.263,81, la Coma Cros, rehabilitació d'edifici de sales amb ús comú, per import de 512.705,10, festes i barris, mobiliari i estris, per import de 12.000 euros, i ensenyament, subvenció nominativa al Safareig Teatre per import de 3.000 euros. Ja vam explicar a la comissió informativa el per què
d'aquestes partides, però si necessiten alguna ampliació els hi farem. Com es finança aquest crèdit extraordinari? Es finança per baixes, per anul·lació de moltes partides aquí reflectides, i també el pressupost d'ingressos per un romanent de tresoreria afectat i també per l'entrada de la subvenció de la Generalitat per el projecte o la continuïtat al 70. Volen intervenir? Senyor Burg. No, el nostre grup té un dubte en la part de ingressos en la qual es parla d'aquesta subvenció que comentava ara de la Sal 70. Era per si estava previst en el pressupost d'aquesta subvenció destinar-la aquí, i si no és així, diem d'on te deixen d'anar aquests diners per anar a la rehabilitació de la Coma Cros. Gràcies, senyor Burg. Senyor Álvarez. Bon vespre. Aviam, nosaltres abans de prendre una decisió sobre el sentit de vot d'aquest punt d'ordre del dia volíem que se'ns fessin algun tipus d'aclariments. En principi podem dir que estem davant d'una modificació que és prou important, si més no pels imports, i llavors en canvi quan anem a mirar els informes doncs hi trobem poca informació. Potser la més clara possiblement és la que és la de més quantia. Llavors vull dir, tan clara com sigui l'aspecte d'on provenen aquests imports i quin és el seu destí. Una altra cosa seria les prioritats, però en aquest cas no ve el cas a tocar aquest tema, no? Llavors, en el tema que sí que voldríem doncs, que se'ns aclarissin, per exemple, en el tema del sanejament, clar, aquí, més que aclarir-nos, se'ns genera una qüestió, és a dir, si aquest import ve donat doncs, per una manca de finançament per part de l'ACA, d'aquestes partides que haurien d'haver estat doncs, finançades per l'ACA, doncs volem deixar palès en aquest aspecte doncs, que no ens sembla correcte doncs, que siguem els ajuntaments que una altra vegada més el municipal hagi d'assumir o fer-se càrrec d'una part de les retallades quan ja estem patint prou ofegament per aquells ingressos que ens haurien de provenir de d'altres administracions i que o no bé no ens arriben o no ens arriben tard. Una altra qüestió que voldríem que se'ns aclarís i que se'ns aclarís és pel que fa a la idoneïtat o no d'aquestes partides que s'utilitzen bàsicament justament per al tema d'aquest del sanejament. Clar, veiem que hi ha una sèrie de partides que deixen crèdit. Quan anem a veure l'informe diu que no comprometi, parlo textualment, no comprometen en cap cas la funció del servei. I, per exemple, doncs, una de les partides que cedeix crèdit seria la partida de sanejació horitzontal de carrers, vull dir, la pintada doncs, de vasos de vianants, de la via pública, no? Clar, justament en aquest cas concret, al passat ple, doncs tenim el comentari doncs, de que hi ha molts passos de vianants que no és que els hi faci falta una repassada, és que els hi faria falta doncs, una pintada general d'aquest pas de vianants. Una altra qüestió, algunes d'aquestes partides també afecten els serveis de neteja, que per exemple, ara en aquests moments, doncs, que estem doncs, en temporada de tardor, moltíssimes fulles, la veritat és que la sensació doncs, que hi ha al municipi justament no és de neteja, al contrari, de ser molt net, al contrari. Si ens mirem els invernals, aquests invernals, molts d'ells estan plens de fulles. Clar, dic que aquestes partides no afectaran el servei, doncs ens crea dubtes. Fins i tot, doncs, si fos el regidor dels serveis públics, no estaria gaire content doncs, que ens traguessin aquests diners, quan aquests diners haurien de fer servir per fer d'altres coses. Una altra qüestió que també, o sigui, quan es més no l'informativa, quan es parlava doncs, de la partida de 3.000 euros de taules i cadires, 3.000 euros potser, de 12.000 euros, em sembla que 12.000 euros de taules i cadires, es parla de taules i cadires. Si anem a mirar l'informe, allà parla de taules i cadires, s'entén que per tema de festes, però també parla d'adquisició de material per espais per diferents espais de l'Ateneu i de la Factoria Cultural Coma Cros. Clar, l'explicació que se'ns va donar no se diu amb el que diu l'informe. A més, hi ha una partida prou important de 9.000 euros del bé d'empreses
que tampoc enlloc es diu què és el que s'ha deixat de fer. És una partida que pel percentatge que representa per al gruix de la total de la partida és prou important, que s'ha deixat de fer prou cosa del que estava previst. Després, tampoc no han sabut trobar a l'expedient cap informe de les partides de l'àrea d'ensenyament que s'alliberen i doncs que van per a una subvenció nominativa del safareig. En aquest cas no és que no entenem el que hi ha, és que no ens serveix per a l'informe, no existeix cap informe. Si hi és, no l'hem vist. Llavors vol dir que se'ns aclareixin totes aquestes qüestions. Molt bé, senyor Álvarez. Avui veig que vostès l'han agafat amb els tècnics. Els informes són incomplets, estan mal fets, no prenguin nota i traslladin, senyora secretària, als caps d'àrea la queixa del grup socialista dels informes tècnics, que es veu que no es fan bé. El senyor Casellas vol contestar? Bé, bàsicament per dir-li al senyor Burg que ha comentat el tema aquest de bàsicament el romanent de tresoria afectat, si això ho teníem previst, no? No? Sal 70. Bé. La partida global, la intervenció que es fa a la Coma Cross és de 512.705. Se sent bé, no? Se sent bé? Sí? Potser m'apropo una mica més. Llavors, si la intervenció que s'hi fa és de 512.000, la meitat ha de provenir dels recursos propis del propi ajuntament i la resta és el 50% que porta la Generalitat. Sí? Però estava previst. És a dir, pot arribar... Apreti. Em refereixo que si el pla de continuïtat del Sal 70 es plantejava la modificació, la rehabilitació aquesta d'aquesta part de la Coma Cross, o si el pressupost anava destinat a algun altre lloc que s'hagi canviat. A veure, senyor Burg, recordarà vostè que quan es va fer aquest programa ja vàrem dir que les partides estàvem amb uns calaixos, diguem, genèrics, i llavors les utilitzaríem en funció d'aquells temes que ens servissin més rellevants i que estessin dintre de Sal 70. Val? Vull dir, no és que s'hagi deixat de fer res, sinó que, com ja vàrem explicar, ho hem fet al revés. És a dir, allò que ens sembla interessant i que és susceptible de ser doblat a través del programa de continuïtat Sal 70, estirem d'aquí. Però no és que estiguessin previstes per una altra cosa i ara doncs els hi hem canviat així per art de màgia, sinó que estan partides genèriques, que moltes d'elles recordaran, doncs em sembla que el primer any de Sal 70, vostè recordarà millor, em sembla que en dos anys hi havia 4 milions, 2 més 2, se'n van utilitzar 300.000, per tant en quedaven 3.700.000, el segon any se'n van utilitzar 600.000, seguien quedant molts diners i van aconseguir una pròrroga de 4 anys. Per tant, tenim 4 anys per anar gastant aquests, si no m'equivoco, 3 milions o 3.100.000, més o menys dels quals avui n'utilitzem una part. El senyor Casellas. No, i el senyor Álvarez bàsicament bé, entrava al detall sobretot a les partides que cedeixen crèdit. Bé, bàsicament, senyor Álvarez, això és un tema de prioritats i vostè que ha estat al govern ho sap bé. Llavors, quan s'alliberen recursos d'alguna de les partides és perquè realment es pot fer, perquè si no. És a dir, és bàsic, pot acabar l'any, pot acabar l'exercici sense aquests recursos que es donen de baixa. Si no, no es podria fer d'aquí. Escolti, vostè ha estat governant i sap que quan hi ha una prioritat i quan s'ha de fer una cosa, si hi ha partides concretes que, evidentment, si s'han pressupostat, és per alguna cosa, però al final això és dinàmic, no és estàtic. I per tant, si això es va modificant al llarg del temps, pot ser que hi hagi una baixa per anul·lació per utilitzar-ho per una altra cosa. Gràcies. Un comentari més. Sap que no és l'adequat perquè no he intervingut en el primer torn, però digui. No, jo només volia dir que segurament jo en aquest punt m'abstindré o sortiré, no per res. La subvenció nominativa en el safareig, no voldria que ningú malinterpretés el fet de que nosaltres, o que jo voto a favor per ser del safareig. Llavors m'estimaria més no crear mals entesos. És una tonteria potser, però m'estimo més fer-ho d'aquesta manera. Si es queda més tranquil·la,
Pot abstenir-se o pot absentar-se. Potser millor és absentar-se, en tot cas. No, no cal que se'n vagi, el considerem absent. L'absent, dic que de cara a les raons que vostè explica, és més fàcil d'entendre-les absentant-se que abstenint-se. Senyor Álvarez. Sí, dues coses. La primera, vostè ha fet un comentari, crec que gratuït. La nostra feina com a oposició és mirar-nos la documentació que tenim a l'abast a l'informe, perdó, a l'expedient, i llavors enviarem els expedients. Si les informacions d'allà els obtenim per mitjà d'uns informes, doncs és la nostra feina. A més, m'estranya que em faci el comentari perquè he parlat de tres informes, que el primer està com el vistiplau del senyor Rosa Pòrtoles, el segon de vostè mateix, com a regidor de Cultura, i el tercer del senyor Valentí com a regidor de l'àrea. Vull dir, vostès són coneixedors d'aquests informes i els estan ratificant. Jo no he parlat dels tècnics, he parlat d'uns informes. Però senyor Álvarez, anem per parts. És gratuït, és evident, no cobro per fer els comentaris. Potser si algú ho feia, jo no els cobro els comentaris, tingui-ho clar. Segon, diguem-ho tot. Qui firma els informes? Qui els signa? Jo potser els ratifico. Un, i la senyora Pòrtoles i el senyor Valentí. Però qui els assigna? Digui-ho tot. No, no ho ha dit, no ho ha dit. Vostè explica les coses a mitges. Si diu qui ratifica, si diu qui ratifica, si diu... No, senyor Álvarez, senyor Álvarez, estic parlant jo, estic parlant jo, senyor Álvarez. Prego que si diu qui ratifica, digui també qui signa. Signa un tècnic? O no? O no? ¿Signa un técnico o no, señor Álvarez? Sí. Quan dic vistiplau, lògicament aquest informe ha estat signat per un tècnic i amb el vistiplau de l'Ajuntament. Però jo he dit vistiplau, eh? Prèviament he dit amb el vistiplau de la regidora, de vostè com a regidor de Cultura i del senyor Valentí. He dit vistiplau abans. Jo no he dit que el signava vostè. Vostè no digui coses que jo no he dit. Jo no he dit això. No. Jo he dit que vostè digui qui l'elabora, l'informe. Per tant, no me serveix que digui qui el ratifica, sinó qui l'elabora. I per això el meu comentari, no gratuït, o sí gratuït, però no gratuït en el sentit que ho diu vostè, de que vostè contra qui està entrant és contra els tècnics, perquè l'informe el signa un tècnic. Per tant, jo el puc ratificar, però qui l'ha elaborat? O és que les coses han canviat des que vostè governava? Qui l'elabora, l'informe? El tècnic. Per tant, vostè es queixa d'aquest informe. Jo el ratifico. Però el tècnic l'ha firmat. Per tant, qui l'ha elaborat, qui l'ha escrit i qui l'ha signat és un tècnic. I aquest informe, amb la meva ratificació sense l'informe tècnic, no serviria per res. Hi ha un informe tècnic efectuat pels tècnics de la casa. Simplement és això. I avui han començat per als tècnics del Consorci, segueixen per als tècnics de serveis públics, per als de cultura i per als d'urbanisme. És així? Perquè aquest informe seria estar aquí sense la meva ratificació. Però no hi hauria una ratificació sense que hagués fet l'informe, perquè jo no l'he fet. Però l'avalo. Segueixi, senyor Álvarez. Bueno, la segona part del que volia comentar, no cal continuar amb aquest tema perquè no ens en sortirem, vostè deia una cosa i jo en diré una altra. Sí que també, simplement un recordatori, i podien tirar d'actes de plens, quan vostè estava a l'altre costat, utilitzava els informes tot sovint. Potser en aquells moments li interessava, ara no. Senyor Álvarez, ja els pot utilitzar els informes? Puc que li dic que no, però si hi havia un informe i vostè recordarà les... certes, diguem, diatribes eren normalment interposada amb una regidora amb la senyora interventora quan no estava d'acord. D'acord? I jo deia que l'informe d'intervenció no m'agradava i feia tota una sèrie de consideracions. Però sabia perfectament que qui l'havia elaborat era intervenció. Després el ratificava la senyora Kerr. Veig, no ho sé, no ho sé, potser sí, però veig difícil que l'informe el pogués realitzar la senyora Kerr, com si ho hagués de fer jo, perquè no som experts en la matèria. Simplement avalem i confiem en el tècnic. Per tant, jo només li dic això. I per tant, els informes i tant que els pot utilitzar, només faltaria. Per això són, per això estan anant a l'expedient. Estem desviant el fons, que em sembla que no és aquest el tema. El nostre grup, per responsabilitat, en aquest punt s'abstindrà.
Passem a votació a favor de la proposta. Perdó, hi ha un absent, que és la senyora Rigau. Hi ha 14 vots a favor. No, no me surt, 13 vots a favor. Ho dic bé? Sí, no, 3, 12 i un 13. 13 vots a favor, un absent, que és la senyora Rigau, i 6 vots d'abstenció. Punt 15, aprovació d'un préstec... Perdó, perdó, un moment. 6 vots d'abstenció. Del Partit Socialista, el senyor Burg ha votat a favor. Són 13. Ho dic bé, 13 i 6, 19. I un absent... i falta un regidor. 15, un promoció d'un préstec amb l'entitat Banco de Santander per dispositiva, senyora secretària. Es proposa primer ratificar el pla de reducció del deute per corregir el volum d'endeutament corresponent al període 2014-2019 aprovat pel ple en sessió de data 29 de juliol de 2014. Segon, aprovar una operació de préstec amb l'entitat Banc de Santander per cancel·lar totalment l'operació excepcional derivada del mecanisme de finançament per al pagament a proveïdors de les entitats locals amb les següents condicions. Import crèdit 1.100.000 euros. Termini 8 anys. Periodicitat del rebaix trimestral lineal vençuda. Tipus d'interès, Euríbor 3 mesos més 1,75% sense arrodoniment. Periodicitat, revisió d'interès trimestral, liquidació d'interessos trimestral, comissió d'estudi 0%, comissió d'obertura 0%, comissió per amortització o cancel·lació anticipada 0%, formalització secretària de l'Ajuntament. Tercer, sol·licitar autorització al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques per la cancel·lació total del préstec excepcional derivat del mecanisme de finançament per al pagament a proveïdors de les entitats locals d'acord amb el Real Decret Legislatiu 4/2012 de 24 de febrer per l'import del deute pendent. Quart, comunicar el pla de reducció del deute per corregir el volum d'endeutament corresponent al període 2014-2019 al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, juntament amb la documentació requerida per l'article 3 del Real Decret Llei 8/2014. Cinquè, facultar l'alcalde per formalitzar l'operació mencionada amb l'entitat financera Banc Santander per l'import del deute pendent del préstec del fons de proveïdors quan s'obtingui autorització de l'autorització del Ministeri d'Hisenda. Senyor Casellas. Sí, bé, si recorden vostès, venim d'aquell préstec a proveïdors del 2012, que ja hem esmentat abans, que després, el juny del 2014, ens vam acollir a uns condicionants per poder abaratir aquest préstec i després, el mes de juliol, ens vam poder acollir també a refinançar parcial o totalment en aquell moment. Ja els vam informar que fins a 31 del 12 tenien temps per buscar més entitats, més bancs que ens poguessin ajudar a refinançar aquest préstec a unes millors condicions del que teníem, que era un diferencial de 3,85. En el seu moment vam aconseguir que el BBVA ens financés 2.150.000, després que la Caixa, amb unes condicions que eren d'un diferencial de 1,95, després la Caixa ens va finançar 1 milió d'euros i finalment avui el que portem és la cancel·lació total d'aquest instrument de finançament mitjançant un préstec que ens fa el Banc Santander. Malgrat la proposta posa 1.100.000, en el transcurs d'aquests dies hi ha hagut l'amortització d'una de les quotes i per tant el deute pendent són 999.243,27 amb unes condicions millors que les que fins ara havíem signat amb les altres dues entitats, amb un diferencial de 1,75 i sense cap comissió ni d'obertura, ni d'estudi, ni de cancel·lació anticipada. I bé, bàsicament això ens provoca un estalvi financer de 320.000 euros i fins al l'any 22, fins al 29 de maig de l'any 22, i agrair un cop més, ja ho hem fet altres vegades, la gestió que s'ha portat des de serveis econòmics i molt especialment i molt particularment a la tresorera de la casa, que bé, ho ha fet molt i molt bé, no només negociant les condicions, sinó esperant el moment oportú. És per tot això que demanem el seu vot favorable. Gràcies. Volen intervenir? Senyor Burg.
Res, no, només o sigui, entenem tot el que s'ha plantejat, creiem que és una bona operació. L'únic dubte és el fet de cancel·lar el crèdit que ens havia fet l'Estat, que entenc que hi havia tota una sèrie de condicions. Aquestes condicions com queden? És a dir, bueno, és a dir, si tot aquell condicionants que hi havia per al tema d'estabilitat pressupostària i tot plegat, doncs diguem, ens en desfem d'alguna manera o les tenim enganxades per algun altre costat? Està el senyor Burg, sí? Senyor Álvarez. Sí, en primer lloc coincideixo amb el amb la intervenció del ponent i volia felicitar doncs, els serveis tècnics per la gestió feta amb la gestió d'aquest crèdit dels anteriors que creiem doncs, que estan molt positiva. De la mateixa manera que coincideixo, no coincideixo com ha sigut d'altres vegades amb una apreciació, entenem que això no de que no estem parlant d'un estalvi, estem parlant d'una menys despesa, i dic això perquè, i no és la primera vegada que ho diguem, ho hem dit en tots aquests crèdits, perquè entenem que aquests crèdits no s'haurien d'haver donat si aquelles administracions doncs, que són deutores amb l'Ajuntament complissin amb les seves obligacions puntualment. Ara, per exemple, fa poca estona estàvem parlant del contracte programa de serveis socials. El contracte programa de serveis socials fa que durant entre un i dos anys tinguem una quantitat econòmica allà que nosaltres l'estem, l'Ajuntament, més a més està contribuint el que li pertoca amb el consorci i en canvi doncs, aquests imports triguem doncs, a la vora de dos anys de poder-los cobrar. Aquesta n'és una, i la tinc present doncs, perquè, lògicament, doncs, l'expedient doncs, ho veus, no? Però que clar, vull dir, sí que és efectivament, doncs, pagarem més diner, menys diners per aquells préstecs, però creiem doncs, que això, que aquest préstec no s'hauria de donar si les administracions, les que sí, les administracions superiors, en aquest cas, doncs, tant la Generalitat com l'Estat, com Europa, doncs aquells diners que ens deuen ens els paguessin puntualment. Està. Sí. El senyor Burg preguntava si segueixen vigents els condicionants o els requisits que en el seu moment hi havia per al préstec de pagament a proveïdors. Entenc, i si m'equivoco, la interventora ho pot rectificar, entenc que aquells condicionants concrets pel moment que es va atorgar no són vigents i en tot cas el que hi ha vigents són aquests que justament a la proposta s'indica. Però aquells ja no tenen validesa. Referent al senyor Álvarez, diu, no és un estalvi, és una menys despesa. Com definiria l'estalvi vostè? Sí? Perquè l'estalvi és això, eh? Quan vostè a la seva vida domèstica estalvia és perquè ha optat per no gastar uns diners i estalviar-los, eh? Bé, el que ha dit doncs li deixo el vot favorable i sumar-se a les felicitacions de per ressarcir-se, no és el verb correcte que ho portaven, un ple una mica crític amb els tècnics. Gràcies. Molt bé, senyor Burg. No? També ho traslladarem als tècnics la seva felicitació, senyor Álvarez. I de passada, ja que té ganes de seguir amb el debat, a mi m'agradaria que em contestés una cosa. Com definiria la gestió d'una administració que quan arriba té 3.000 milions de deute i quan se'n van té 42.000? I si pensa que es pot fer el mateix quan es tenen 3.000 milions d'euros, que tens una capacitat d'endeutament brutal, ja pagarem els nostres nets, que quan en tens 42.000 milions i has de fer front a les despeses financeres i a les amortitzacions que això comporta. Per tant, escolti'm, a tots ens agradaria, nosaltres els primers, que la Generalitat, que és del que estem parlant, ens pagués puntualment quan toca. Ara,
potser no tota la responsabilitat és de qui ho està gestionant ara, perquè si quan arriba se li deixa l'any 2003 en 3.000 milions d'endeutament i quan se'n va, i en l'època Maragall va créixer però no tant, però l'última ho deixa amb 42.000 milions, fixi's vostès els diners que s'han de dedicar a pagar interessos financers, la diferència que hi ha entre 3.000 i 42.000. Evidentment, s'hauran pogut fer moltes coses, s'haurà pogut prometre lleis de dependència, evidentment es poden prometre durant un període de 3-4 anys 1.800 euros per criatura a l'escola Bressol, tot això es pot prometre i es pot fer, es poden fer a crèdit doncs, un piló d'obres, que és el que s'ha fet. Ara arriba un moment que dius, noi, s'ha acabat perquè tota la capacitat d'inversió l'hem de destinar a amortitzar els préstecs que hem adquirit durant aquest període de temps. Només vull que faci aquesta reflexió. No és el mateix. No és el mateix. Senyor Barret. Un aclariment. Tinc per costum totes les intervencions, no vol dir que els llegeixi, però els tinc preparades. Si vol, li deixo la meva intervenció. La meva intervenció estava prevista aquesta felicitació. No és una qüestió que vingui donada per si m'han dit allò o m'han dit allò. Simplement allò estava previst i no té res a veure. I amb el tema d'aquest examen que m'han fet, com que no té res a veure amb el ple, no els contestaré, però sí que no és una qüestió nova, és una qüestió que l'hem vingut repetint. Aquesta despesa, per això fem aquest aclariment, o volem fer aquest aclariment, en cap cas aquest crèdit ha estat un crèdit volgut, sinó que ha estat un crèdit obligat, a la qual jo no trio si s'està gestionant, i molt bé s'ha gestionat. Vull dir, aquí no hi ha cap queixa a la gestió, i els hem votat a favor totes i cada una de les, sense qüestionar-les. Ara bé, simplement volem valorar això, que aquí ha estat un tema obligat per les administracions. Vull dir, és indiferent per totes les administracions en aquest cas. No té res a veure si són d'un color o d'un altre, perquè el que rep sempre és el món municipal. Sé que el dirigeixi vostè. Senyora Barret, només una apreciació. Sàpiga que també aquesta felicitació d'aquesta activitat tècnica també ha tingut el vistiplau del regidor corresponent. Oh, i de l'alcalde, també. Vull dir que no cal que ens feliciti, però vull dir, sàpiga que també, de la mateixa manera que els informes que no li agraden tenir el nostre vistiplau, aquest que li agrada també tenir el nostre vistiplau. Va, passem a votació a favor de la proposta. Unanimitat. Gràcies, senyor Borrell. Setzè, concedir bonificacions d'ICIA a comunitats dins del sector Salt 70 per obres de rehabilitació d'elements comuns que són d'interès municipal perquè han estat objecte de subvenció. Part dispositiva, senyora secretària. Es proposa, primer, concedir la bonificació del 95% de la quota resultant de l'ICIO a les comunitats que es relacionen a continuació, beneficiaris de les subvencions per la rehabilitació d'elements comuns dins el sector Salt 70 en edificis de més de 30 anys o d'obres d'accessibilitat, tal com consta a la quadra insertat a la proposta. Segon, aprovar les liquidacions de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres incloses a la relació de liquidacions. L'import, 364,91 euros, s'exclouen les que l'import és inferior a 3 euros. Gràcies, senyor Caselles. Vagi cap al ple. Té un ple d'intervenció, senyor Caselles. Sí, he demanat més aigua. Bé, bàsicament és el que ha explicat la secretària. La Junta de Govern Local en data 2 de setembre va acordar otorgar una sèrie de subvencions a diverses comunitats de propietaris, incloses dintre l'àmbit Salt 70, que feien referència a millores de façanes, accessibilitat, etc. De totes les subvencions otorgades, evidentment, s'ha sol·licitat la bonificació d'aquest 95% de l'ICIO, i bé, el que fem aquí doncs, és proposar aprovar aquestes bonificacions relacionades amb aquesta proposta. Bé,
sol·licitem el seu vot favorable. Gràcies. Vol intervenir? Entenc, doncs, que ho podríem aprovar per assentiment? Sí? Sí. Un aclariment, senyora Baez, no he sortit del ple perquè s'estés parlant d'urgències socials. He sortit del ple perquè em trucaven per un pacient i m'ha semblat oportú contestar la trucada de la clínica. Ho dic perquè si vostè es dedica a retransmetre el ple, almenys el retransmeti bé. Gràcies. I ho seguiré fent en cas de que consideri que és urgent les meves decisions. Perdó? En tot cas, el decidiré jo, senyora Baez, però ho dic perquè ho rectifiqui i ho expliqui bé. No ho expliqui que surto del ple perquè es parlen d'urgències socials. I vostè no ha arribat a l'hora. Ningú ho ha dit. Vinga. Molt bé, senyora Baez. Doncs es pot excusar també explicant la veritat de per què ha sortit del ple. 17è, estimar parcialment les al·legacions presentades i aprovar definitivament el Codi d'Ètica i Bon Govern Local de l'Ajuntament de Salt. Part dispositiva, senyora secretària. Es proposa, primer, estimar parcialment les al·legacions presentades per l'Oficina Antifrau de Catalunya el dia 19 de maig de 2014 amb el text definitiu resultant que s'adjunta. Segon, aprovar definitivament el Codi d'Ètica i Bon Govern Local de l'Ajuntament de Salt, resultat de les al·legacions presentades per l'Oficina Antifrau de Catalunya en el qual es recullen els principis, les regles i els models de conducta desitjables per part dels membres del consistori, els treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Salt i les empreses municipals. Tercer, trametre a l'Administració de l'Estat i de la Generalitat de Catalunya en el termini de 15 dies l'acord d'aprovació definitiva del Codi d'Ètica i Bon Govern Local de l'Ajuntament de Salt i la còpia íntegra i fefaent d'aquesta en compliment del que disposa l'article 65.3 del Decret 179/1995 de 13 de juny, pel qual s'aprova el reglament d'obres, activitats i serveis dels ens locals. Quart, publicar el text íntegre del Codi d'Ètica i Bon Govern Local de l'Ajuntament de Salt al Butlletí Oficial de la Província, inserir-lo al tauler de dites electrònic municipal i anunciar al DOC la referència del Butlletí Oficial de la Província en què hagi estat publicat íntegrament el text. Cinquè, notificar aquest acord a qui ha presentat les al·legacions. Senyora Carabellido. Bé, molt breument, perquè tots no estem al cas del Consell, més pel públic. El Consell de Ciutat va crear una comissió per elaborar un codi ètic de bon govern aquí a l'Ajuntament de Salt, tant pel que fa a polítics com pel que fa a treballadors tècnics de la casa. Aquesta comissió va presentar el codi, el qual va estar publicat, i durant la publicació l'oficina antifrau ens va fer algunes consideracions, però eren unes consideracions de més que res redactar diferent algun punt perquè s'entengués més i afegia més retòrica. Això es va tornar a passar, tot i que ja tenia l'aprovació de la mateixa comissió, es va tornar a presentar en el Consell de Ciutat i l'única cosa que fem és ratificar-ho perquè tothom hi està d'acord, el Consell, tant la comissió i tothom, és ratificar-ho. Vol intervenir? Podem aprovar-ho? Ah, senyora Rigajo. Bé, jo... Ui. Sí. Només fer una petita apreciació i és que esperem que realment aquesta eina que des de la comissió i des del Consell de Ciutat i des d'Independents Passal creiem que pot ser una eina que ens pot afavorir i fer més transparent aquesta pràctica del dia a dia en la gestió municipal i que sobretot posem fil a l'agulla en com se'n farà el seguiment i que ja ho recull el propi codi, però vull dir que en tot cas seria posar-ho i que esperem que això també ens serveixi per nosaltres ser un bon model per la ciutadania, ser veritables models i que no es quedin paraules buides, sobretot, i com diu, tal com diu el poema que encapçala el codi, que no es quedin paraules buides i ara fem feina per difondre'l, per donar-lo a conèixer i perquè realment el fem servir. Ja està. Gràcies, senyora Rigau. Senyora Abad.
Sí, només per fer un petit comentari, bueno, felicitar-nos que això per fi tiri endavant i tinguem també aquest codi aprovat i sobretot posar de relleu el que una mica deia també la senyora Rigau, no? que ha estat un codi elaborat a partir d'un espai participatiu de la ciutadania que ha funcionat molt bé, que hi ha hagut acord, que s'ha... Bueno, que és com un exemple de que podem seguir aquesta manera de treballar en futurs coses que es puguin donar d'aquesta manera i també posar de relleu que quan es va iniciar tot això arrel d'una moció a favor de la transparència, doncs que ja que s'ha realitzat el document, doncs que siguem capaços doncs d'aplicar-ho i donar exemple i tirar-ho endavant. Gràcies. Gràcies, senyora Abad. Passaríem, doncs entenc que es pot aprovar per assentiment? Doncs ho aprovem. Passem a temes de territori i sostenibilitat. Punt 18è, aprovar provisionalment la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana 2-2014. La part dispositiva, senyora secretària. Primer, aprovar provisionalment la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana número 2-2014, plaça del president Lluís Companys, redactada per l'arquitecte senyor Xavier Canosa Magret, que integra la seva documentació, memòria, normativa, plànols i el conveni entre l'Ajuntament de Salt i la propietat. Segon, sotmetre-la a la Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona per a la seva aprovació definitiva. Tercer, notificar-ho a les persones interessades. Senyora Portules. Sí. Bon vespre. El passat ple del mes de setembre vam aprovar inicialment la modificació puntual del planejament, la 2-2014, que fa referència o feia referència i desfeia, diguem-ho així, aquella modificació del planejament que pretenia enderrocar la casa d'aquí del costat de l'Ajuntament, per entendre's, fer-hi unes edificacions, una sèrie de pisos, en els baixos fer-hi un centre cívic i venia lligat també a uns convenis de l'Ajuntament amb els particulars. En el ple de setembre es va aprovar inicialment la modificació que desfeia tot això, i ara el que pertocaria és aprovar-ho provisionalment, ja que no hi ha hagut al·legacions, i posteriorment sotmetre-la a la Comissió d'Urbanisme. Volen intervenir. Senyora Pineda. Sí, aquesta operació, unida a la que conjuntament es va aprovar també en el ple del mes de setembre sobre el quadre de finançament de la continuïtat de Salt 70, es carrega definitivament la creació d'un centre cívic al sector centre. Amb aquesta finalitat hi havia previst en la continuïtat del pla de barris un total de 300.000 euros que van decidir destinar a altres operacions. Això unit al fet de la modificació del pla general fa que de nou votem en contra d'aquesta proposta. Suposa la finiquitació d'un programa que, ja vaig dir en l'anterior intervenció, vostès no han cregut, que és el programa de renovació urbana Salt, i al mateix temps que també pretenia dotar el sector d'equipaments que es mereix. Han renunciat a la construcció posada en marxa d'un centre cívic al sector centre i avui s'aprova provisionalment allò que inicialment ja es va aprovar el mes de setembre. El nostre vot va ser en contra, no ha passat res de nou i per tant continuarà sent en contra. Contestar, senyora Pòrtoles. Així com vostè ho explica, ja vaig intentar dir-li que ben bé no és així. És a dir, nosaltres no renunciem a això, sinó que un centre cívic crec que no val els convenis que hi havia entre l'Ajuntament i els particulars. Crec sincerament que es pot trobar un centre cívic a un altre preu. I aquesta és el... Ara entenc qui votin en contra, si van votar en contra a la inicial, evidentment. Per abundar una mica, senyora Pineda, això no és cert, el que diu, ho sap. Estem votant i hem refet un conveni que implicava pagar 2 milions d'euros a uns senyors que vostès havien signat i, a més, regalar-los els dos àtics. I, a més, es havia de fer l'edifici i nosaltres ens quedàvem amb la planta baixa. Per tant, la brometa del seu centre cívic, centre cívic de Manhattan, és el que estaven buscant,
significava al voltant entre construcció una cosa i una altra, significava uns quants milions d'euros per l'erari municipal. No els tenim. No els tenim. Per tant, a més, està parlant de l'Aro. L'Aro va néixer mort, perquè l'Aro no tenia dotació econòmica. Senyora Pineda, no em digui que jo no hi crec quan vostè, el pressupost del 2011, sap quan hi va posar l'Aro? I tenia l'Ajuntament l'obligació directa de posar-hi 1 milió d'euros? Directa. Més uns quants més, que eren 4 o 5 de gestora urbanística. Sap quan hi va posar-hi vostè en el pressupost del 2011 que va fer? 0. No em digui a mi que no hi crec, si vostè no hi va creure des del primer moment. 0 en el pressupost del 2011 per l'Aro. I això són papers, i ho afirmo aquí. Vostè n'hi va posar-hi 1 euro. Per tant, qui no va creure mai en l'Aro, i amb això li dono la raó, perquè era absoluta mentida per tots costats. No hi havia manera de que l'Ajuntament fes front a aquesta despesa econòmica. I si no, li demostro, perquè li puc recordar totes les converses, Li puc recordar totes. Allò que havien de pagar els particulars, vostè va trucar a la senyora Corredor i van acabar dient que això ho havia de pagar la gestora urbanística. I això aproximadament eren la meitat del projecte, 50 i escaig per cent. Per tant, dels 20 milions, 11 els havia de posar a la gestora urbanística. 5 o 6, no recordo també els números, venien de Madrid. 750.000 euros venien de la Generalitat i la resta a l'Ajuntament. I es havia de fer el 2010, que hi havia una bestreta de 400.000 euros, que posava, però el 2011 l'Ajuntament hi havia posat 1 milió d'euros. I els particulars, que vostè va explicar molt bé, que al final era la gestora urbanística, n'hi havien de posar, em sembla que eren 2 i pico. I l'any següent hi eren 4, però vostè va posar 0. 0. Ni 1 euro. Per tant, no em digui que jo no hi crec, quan vostè, afortunadament, va ser la primera de no creure-hi. Passem a votació. Sí, sí, clar, digui, digui. No queda molt clar que el que no hi creia o no hi creu tampoc és vostè quan es dedica a demanar a la Generalitat que li enviï els diners de l'Aro via e-mail. La pròxima vegada envia un WhatsApp, a veure si li fan més cas. Ja està. Almenys jo envio coses, vostè feia trucadetes i així anàvem. Jo almenys ho feig per escrit. Passem a votació. A favor de la proposta... 14? Sí. Abstencions? Cap. Vots en contra? 6. S'aprova la proposta. I 19è, acceptar la donació de la porció de finca destinada a ampliació de camí. Senyora Pòrtoles? Ah, perdó. Anar més de pressa del compte. Senyora secretària. Es proposa primer acceptar la donació de la porció de 33,10 metres quadrats més la zona de servitud de la Séquia Monar, d'11,70 metres quadrats, de la finca titularitat del senyor Jorge de Camps Galobar, situada al polígon 1, parcel·la 85, valorada en 265,50 euros, i inscrita al registre de la propietat 4 de Girona amb les dades que s'indiquen. Aquesta donació estarà afecta a la següent càrrega real a la servitud de pas de la línia elèctrica a favor d'Endesa Distribució Elèctrica SL. La situació de la finca és la que es grafia en la certificació cadastral descriptiva i gràfica que s'acompanya aquest acord com a document 1 i la porció objecte de donació està grafiada en el plànol que s'acompanya com a document 2 i tindrà la següent descripció registral que s'indica a la proposta. Segon, anul·lar la disposició de despesa inherent a les indemnitzacions que es preveien a la relació de béns i drets que s'expropiaven en el projecte d'adequació de la infraestructura bàsica d'ús públic al Parc de les Deveses per un import total de 265,50 euros amb càrrec a l'aplicació pressupostària que s'indica i projecte de despesa, també esmentat, del pressupost municipal vigent. Tercer, notificar aquest acord a l'interessat a fi efecte de que facin entrega de la finca. Quart, facultar l'alcalde, senyor Jaume Torromedi Ribas, perquè en nom i representació de l'Ajuntament subscrigui els documents necessaris a l'escriptura pública que es necessiti per l'acceptació de la donació de la porció de la finca. Senyora Pòrtoles. Sí, recordaran també en el passat ple de setembre que vam aprovar definitivament el projecte d'ampliació del pont, del pont vell, el pont del Centaure, per entendre'ns.
Hi havia una finca que s'havia d'expropiar i gràcies al particular, el senyor Jorge de Camps Galobar, em fa una donació d'aquesta finca que n'havíem de fer l'expropiació i bé, el que portem a ple és acceptar aquesta donació i agrair-li sincerament al senyor Jorge de Camps Galobar la seva atenció pel fet de donar-nos aquests 33,10 metres quadrats. Bueno, intervenir. Es pot aprovar per assentiment? S'aprova. Passem a l'apartat de control de l'activitat del govern, mocions. El 20 són dues mocions presentades pel grup socialista. La moció en defensa i suport als clubs esportius de base la defensarà la senyora Abad. Senyora Abad, quan vulgui. Ara. Vale. Ja fa uns mesos vàrem presentar una altra moció a favor de l'esport base, posant de manifest que els clubs i les entitats esportives sense ànim de lucre eren una eina socialitzadora i educativa per a infants, joves i les seves famílies. I demanaven que no retiressin les subvencions a l'esport federat i no es deixés sense pressupost el Pla Català de l'Esport. Ara estem davant d'un nou atac a l'esport de base de les entitats sense ànim de lucre que posa en perill la seva supervivència per un afany recaudatori del govern de l'Estat. Els clubs ja han hagut d'afrontar les mesures de l'Estat com la puja de l'IVA del 8 al 21% per a l'ús d'instal·lacions esportives, les amenaces de la imposició de la llicència esportiva única, que té com a objectiu recentralitzar l'esport i limitar greument els ingressos de les federacions catalanes i envair així les competències autonòmiques en aquesta matèria. Però per si no en tenen prou amb això, des del passat 1 de novembre, el Ministeri d'Empleo i Seguridad Social va iniciar una campanya sota la denominació Regularización Laboral de la Actividad Desarrollada en los Clubes y Entidades Deportivas Sin Ánimo de Lucro. I això posa en greu perill la supervivència de l'esport base i suposa una greu amenaça al treball i la funció que realitzen centenars de clubs i entitats esportives. Per tot això, proposem acordar 1. Instar el govern de l'Estat i els organismes competents que aturin posar en marxa una nova moratòria i revisin el pla d'inspeccions massives a l'esport de base que ha començat l'1 de novembre de 2014 i que ha estat considerat en el sector com una causa general que el sanciona socialment de manera injusta, sense que hi hagi causa objectiva que ho demandi ni denúncies massives que obliguin a adoptar aquestes mesures. 2. Instar el govern de l'Estat a revisar i proposar les alternatives necessàries per regular convenientment les activitats remunerades que es realitzen dins de l'àmbit de les entitats esportives en el marc del Pla de Suport Econòmic i de Millora de l'Esport Base, d'acord amb la legalitat vigent en l'àmbit laboral i les peculiaritats de cada modalitat esportiva, alhora que no exclogui ningú per la seva situació. Així també proposar les mesures oportunes per assegurar el manteniment de la xarxa consolidada de voluntariat esportiu que realitza una tasca altruista i la compensació econòmica de la qual, per les despeses ocasionades per l'activitat que realitzen, en cap cas es pot considerar com a salari. Instar el govern de la Generalitat de Catalunya i el govern de l'Estat, en participació de les federacions esportives i el teixit associatiu del sector, a acordar un pla de suport econòmic i de millora de l'esport base, incorporant la prestació dels diferents serveis que realitzen els clubs i entitats esportives sense ànim de lucre. 4. L'Ajuntament donarà suport dins les seves possibilitats a totes les entitats del municipi i les acompanyarà amb els recursos tècnics disponibles per a la seva regularització si la situació particular ho requereix. 5. Donar trasllat dels acords a les entitats esportives del municipi i als governs de l'Estat espanyol i de la Generalitat de Catalunya i a tots els grups parlamentaris del Congrés dels Diputats i del Parlament de Catalunya. Per tot això demanem el seu vot favorable. Gràcies. Gràcies, senyora Abad. Volen intervenir? Senyor Burg.
aquesta moció d'alguna manera, i en el ple ja ha sortit en algun altre punt. Estem patint una activitat absolutament desfermada en pro de la recentralització i de l'increment de la fiscalitat en segons quins sectors, bàsicament per una voluntat d'un estat que fa força més cas a la troika i a les entitats bancàries que no pas a la pròpia ciutadania. Recordo que mentre es pugen els IVAs a les entitats sense ànim de lucre, en aquest cas doncs, esportives, mentre es puja l'IVA a la cultura, es paguen 1.350 milions d'euros d'un projecte fallit d'una empresa privada que precisament tenia una afectació sísmica important en terres catalanes i a Tarragona i al País Valencià. Per tant, creiem que tot aquest increment fiscalitzador, tot aquest increment recentralitzador de l'Estat, no hi estem gens d'acord, i crec que tot això s'hauria de tirar enrere i tornar una mica amb la sensatesa, mirar de que totes aquelles persones que dediquen el seu temps, ja siguin entitats culturals, entitats esportives, etcètera, etcètera, puguin tenir la seguretat de que poden continuar fent aquella activitat sense tenir aquesta fiscalització a sobre. Gràcies. Senyor Fàbregas. Tinc micro. En tot cas, bé, el nostre vot serà favorable, no pot ser d'una altra manera. Senyor Borg, dir-li una cosa, no se li pagarà, li pagarem en aquesta empresa, tots plegats amb les factures que ens rebrem a casa. En tot cas, simplement m'agradaria donar el cinquè punt, que també es doni trasllat a l'AUFEC i a l'AUSEC, una de federacions i una de consells esportius, ja que crec que amb dues entitats tenen també capacitat per defensar els interessos de les entitats esportives. Gràcies. Vol acabar, senyora Abad? Estic d'acord amb el que comentava el senyor Fàbregas i agrair els vots favorables i si això pot ser exemple també per continuar fent força perquè això es tiri enrere. Gràcies. Gràcies, senyora Abad. Passaríem a votació a favor de la proposta. 19. Abstencions. Vots en contra. 1. S'aprova la moció. 21. Moció en relació a la defensa de les polítiques de lluita contra la violència vers de les dones. Defensarà la senyora Pineda. Senyora Pineda, quan vulgui. Bé, gràcies, bona nit de nou. Com preparava aquesta tarda en la moció, actualitzava dades i deia 11 dones mortes a Catalunya des de que va començar el 2014, dades actualitzades a 11 de novembre. Desgraciadament ja són 12 perquè aquesta tarda a Sant Pere Pescador ha mort una altra dona a mans del seu espòs o marit o company. I això ja són no 11 sinó 12, per tant, no una per cada mes de l'any, sinó més d'una per cada mes de l'any, que duplica les 4 dones mortes durant el 2013 a Catalunya. Em sembla que el primer ha de ser el nostre més sentit record per cadascuna d'aquestes dones i crec que sols aquestes dades ens haurien de fer reflexionar i veure que els drets de les dones són drets humans i que la violència masclista és una vulneració greu d'aquests drets i és un impediment perquè aquestes dones que la pateixen puguin ser plenament lliures i autònomes. En definitiva, un greu impediment perquè puguin ser persones amb dignitat. L'abolició de la violència de masclista és innegociable, imprescindible per la justícia social i per això reivindiquem tornar a prioritzar la perspectiva de gènere i les polítiques contra la violència vers les dones. Són nombrosos els avenços que hi ha hagut arreu de l'Estat en els darrers 10 anys en l'àmbit de la violència vers les dones, tant i sobretot en l'àmbit legislatiu, des que l'any 2004 s'aprovà la Llei de Mesures de Protecció Integral contra la Violència de Gènere. Aquesta llei ha rebut reconeixement internacional i és clara mostra que lluitar contra la violència masclista s'ha de tenir voluntat política i fer d'aquesta lluita una prioritat. No podem resignar-nos a que aquesta lluita es converteixi en un tema que formi part sols de la intimitat de cada família. No podem deixar que aquest sigui un problema privat i invisible perquè cada any costa la vida a dones i també als seus fills i filles, i no podem tampoc permetre ni un pas enrere en aquesta lluita
pas enrere que existeix en forma de retallades. En forma de retallades que, per exemple, en aquest cas a Salt, ha suposat una retallada a la plantilla del CIE, d'una orientadora laboral, un psicòleg pels infants, fills i filles de pares maltractadors. I d'aquí que aquesta moció directament acusem sense pal·liatius a la Generalitat i a l'Estat del desmantellament del que s'havia construït per una qüestió pressupostària. En el punt que havíem arribat encara hi havia molta feina per fer, perquè encara sentim barbaritats com la que un pare maltractador que ha matat a la seva companya i mare de la seva filla li atorguin un règim de visites a favor del pare assassí. Us imagineu quina por ha de sentir aquesta nena que ha viscut com ha perdut la seva mare a mans del seu pare? Bé, per tot això és el que demanem poder prendre els acords que consten a la moció, que es tracta de mantenir els recursos, serveis i pressupostos per combatre la violència masclista a tots els nivells, reforçar les campanyes públiques de sensibilització contra la violència sexista i enfortir la detecció i recolzament de les dones víctimes i els seus fills i filles menors, demanar a la Generalitat que avanci en el desplegament de la llei per a l'erradicació de violència contra les dones, assolint el compromís de finalització de desplegament de la xarxa de recursos per poder fer front a la recuperació de les víctimes de violència masclista, així com fer efectius els fons per cobrir els impagaments de pensions, demanar a l'Estat que impulsi el desplegament de l'aplicació de la Llei de Mesures de Protecció Integral contra la Violència de Gènere en coordinació amb tots els poders públics, tant locals com autonòmics i estatals. Específicament, adoptar les mesures que permetin l'aplicació efectiva del desenvolupament de la citada llei, reposar els fons pressupostaris que han patit retallades, desenvolupar el sistema de seguiment integral de casos de violència masclista, impulsar la implantació dels medis telemàtics i avaluar aquesta implantació en col·laboració amb el Consell General del Poder Judicial, revisar i avaluar els protocols de coordinació actuals i augmentar la seva eficiència i garantir la seva aplicació a tot el territori, avançar en una major formació i especialització de tots els professionals que intervenen davant aquesta violència i garantir que qualsevol modificació que es porti a terme en les estructures desenvolupades per combatre aquesta violència no perdi la seva especialització i garantir el compliment del conveni del Consell d'Europa sobre la prevenció i la lluita contra la violència de la dona i la violència masclista, conegut com el Conveni d'Istanbul. I és per això que demanem el seu vot a favor. Vol intervenir. Senyora Martínez. Hola, bona nit. Estic a favor de tot això, però hi ha una violència que està aquí, i està allà, i està als nens. Hi ha una violència juvenil, infantil, i de les persones. No tant és qüestió de cèntims, o d'instituts, o de puestos físics, sinó de les persones. Són violents, tots. I estem ensenyant a ser violents a la gent jove i als petits. I deixem que passi. I deixem que destrossin, i deixem que facin tot això. I això ens portarà a que cada dia hi hagi més violència. I no és masclista ni feminista, és violència en general. I cada dia tindrem més. Gràcies. Gràcies, senyora Martínez. Volen intervenir algú més? Senyora Rigau. Des del nostre grup municipal, evidentment, votarem la moció a favor, perquè coincidim plenament en els acords que, tal com estan exposats. Potser en el redactat de la moció hi ha algun paràgraf que jo penso que caldria alguna revisió, però tot i així, perquè penso que hi ha un paràgraf que no lliga ni amb el que ve anterior ni posterior, però bé, és només un comentari. Llavors, per altra banda, sí que voldríem ressaltar la nostra postura en un dels apartats, que és el de que cal voluntat política per continuar lluitant. Calen polítiques que realment mostrin que estem fomentant o estem treballant per aquesta igualtat social entre homes i dones. Actualment, però, des de les polítiques i algunes actituds i algunes postures des del govern central, evidentment, no semblen pas anar encaminades cap a aquesta línia. Per nosaltres creiem que és, tal com recull la moció, és importantíssim la inversió en educació i recursos, perquè realment s'està constatant i ja s'està constatant molt a nivell de jovent un retrocés en les relacions entre gènere, i
i és negativa, perquè tornem a un masclisme, i clar que ens ho plantegem, com a persones adultes ens ho caldríem que ens ho plantegéssim, i creiem que on més èmfasi s'ha de fer és en l'educació i invertir-hi recursos. No podem fer ni una passa enrere, perquè si no aquesta xacra social no ens abandonarà, i al segle XXI hauríem d'aconseguir viure en una societat en què homes i dones realment fóssim iguals i lliures i tenir els mateixos drets. Gràcies. Gràcies, senyora Rigau. Senyor Fàbregas. Bé, en primer lloc voldria fer una petita reflexió abans d'entrar en la moció. Convindria començar a utilitzar, com deia algun dels que han intervingut, la violència familiar en situacions generals. S'està donant una violència sobretot amb gent gran i avis també dins dels nuclis familiars. Per tant, és convenient atacar i tractar tots els punts de violència que es puguin produir dintre el nucli familiar. En el contingut nosaltres i en el fons de la moció hi estem absolutament d'acord. El que passa que li demanarem que faci uns canvis, si el creu convenient, sobretot en la part expositiva, perquè creiem que hem d'anar amb compte amb les paraules que estem utilitzant. Per exemple, no hi ha una voluntat política ni del govern de l'Estat ni de Catalunya. Què vol dir? Que la Generalitat és còmplice de depèn de quines coses, entre totes les cometes del món. Diu que hi ha una convicció de que creuen vostès que hi ha un retrocés en la lluita contra l'erradicació per una clara manca de voluntat política. A veure, jo crec que no podem dir tan alegrement i anotar tan alegrement aquests comentaris, perquè crec que cap dels 20 regidors que estem en aquests moments aquí estem d'acord amb aquestes situacions. Per tant, jo li demanaria que aquestes dues frases que li acabo de dir, si pot ser, el retiri de la part expositiva perquè el nostre grup i pugui votar a favor, perquè com dic, no crec que hi hagi cap diputat, no hi hagi cap conseller de la Generalitat, ni cap secretari general, ni cap director general que estigui d'acord amb el tema que estem tractant. Estan treballant, evidentment, per intentar, bé, com deia, no? Doncs posar mitjans, però tenim els que tenim, però fer, i ho dic entre moltes cometes i entenguin la paraula, còmplice, perquè s'estan retallant i no s'està erradicant, escolti, trobo que no toca. Si volem aprovar-la, si volem buscar punts d'acord, jo li demano que tregui aquestes dues frases, sisplau. Senyora Pineda. Sí, agrair els vots positius, i en quant a la referència, senyor Fàbregas, jo en cap lloc de la moció dic que cap dels que actualment estan en responsabilitats del govern sigui còmplice de res, això que quedi clar. Còmplice, ho ha dit en tot cas vostè, per tal de que aquesta moció tingui el màxim recolzament per part de tots i traguem aquestes dues frases de la part expositiva, no tinc cap inconvenient. Jo crec que al final el que compta és que és la part dispositiva i que hi sumem tots i el màxim possible, però que quedi clar que jo, i en aquesta moció no he dit pas que ningú que actualment estigui en responsabilitats sigui còmplice de cap mort. Respecte a les altres intervencions, agrair-los el vot en tot cas afirmatiu, i d'acord absolutament amb la senyora Rigau amb el retrocés que a nivell no a nivell educatiu, sinó a nivell de relació entre els joves s'està produint, i que es tradueix a més violència, no sols a nivell de violència de gènere, sinó que té, com deia el senyor Fàbrega, en tot tipus de violència, també cap a la gent gran, però també, per exemple, dels fills vers els pares, no? Que és en l'àmbit familiar, no és únicament cap a la gent gran o cap a les dones, és cert, però en tot cas el 25 de novembre el que es commemora és el tema de la violència de gènere, i d'aquí centrar aquesta moció en aquest particular. I com deia, estaria d'acord a treure aquestes dues frases en tal de poder tenir el vot favorable de tothom. Podria citar-les exactament, dic, perquè quedi clar amb la senyora secretària? Jo li agrairia que en tot cas ho fes el senyor Fàbregas, que em sembla que les porta escrites, perquè jo no els he localitzat, o sigui, sé qui són, però no els he localitzat en el text. Sisplau. Senyor Fàbregas. No, simplement el que li deia, senyora Pineda, entengui que si vostè es diu en la moció aquest any commemorem aquest dia amb la convicció de retrocés en la lluita contra la seva erradicació per una clara manca de voluntat política,
El que està dient és que hi ha uns polítics responsables de que no s'estiguin fent els esforços suficients per erradicar aquesta situació. Em referia a això quan li deia, entre moltes cometes, el tema de complicitat. Això no ho podem dir tan alegrement. Vostè creu que hi ha algun polític, per això li deia, retirem. Jo ja li passaré a la senyora secretària amb dues frases i entenc que el que és interessant, com deia, és la part dispositiva, que és el que tots aprovarem, conjuntament, crec. Estaria d'acord. Jo també, senyora Pineda, si m'escolta un momentet, només ho dic perquè hi ha el que ha dit el senyor Fàbregas, però fixi's, vostè diu que no ha acusat de complicitat, però cito textual, diu, una societat que vol ser moderna i cosmopolita no pot deixar de lluitar contra una xacra que cada any ens deixa dones assassinades i nens i nenes víctimes. Una voluntat política que no tenen ni el govern de l'Estat ni el de Catalunya. És a dir, el govern de l'Estat i el de Catalunya no tenen la voluntat de lluitar contra una xacra que cada dia ens deixa dones assassinades i nenes víctimes. Si una persona que té un poder, que és una administració, no vol lluitar contra una xacra que ens deixa dones assassinades i nens i nenes víctimes, vostè és advocada, d'aquí a ser col·laborador no necessari, però col·laborador amb aquest problema, és immediat, eh? Per tant, sí que feia aquesta afirmació i per tant li agraeixo molt que retiri amb la voluntat de que crec que podem votar-hi, no sé si tots a favor, el nostre grup en tot cas s'hi votarà a favor aquesta moció. Irregularment, però en tot cas he aixecat la mà a la senyora Joana. Senyora Martínez, no sé si vol intervenir. Pregunto si no és un acte de violència que a un bon pare se li privi de veure els seus fills, se li privi de la seva casa, se li privi de les seves pertenències i se li privi de la seva vida. Això no és un acte de violència per dones que són unes males putes? Moderin el llengu... Si el micro m'ho permet, ara. Els hi pregaria, senyora Martínez, jo no li puc deixar que digui aquesta paraula, li prego que la retiri. Gràcies, senyora Martínez. Senyor Gil. Gràcies, perdoneu, la intervenció és breu, és només acollir-me a això que demana el grup de Convergència. Evidentment jo també opinava el mateix, és a dir, em demanava abstenir no per la importància d'aquest tema, sinó perquè sembla que esteu fent responsable a l'Estat, i dubto ni a l'Estat ni a la Generalitat hi hagi ningú que comparteixi aquesta actitud i vulgui que continuï aquesta xacra. Vull dir, sí, també, com us proposa el grup de Convergència, retireu aquesta afirmació, nosaltres també votarem a favor, evidentment. Gràcies, senyor Gil. Ho dic perquè, com que té, senyora Pineda, vostè podrà acabar, però en tot cas, de forma inusual, la tinent d'alcalde Caravell i Do li farà un prec. Ja sé que és inusual, però com que no estem apartat de preses i preguntes, sinó que estem en el de mocions, aquesta petició es pot fer. Senyora Caravellido. Bé, bon vespre de nou. De fet, va per tothom, no? El 25 de novembre celebrem el dia, doncs, contra la violència de les dones, i des del consistori, doncs, s'ha fet una crida a tots els grups, suposo que també l'haureu rebut, de que, ja que no és res partidista, sinó que realment tothom pensa que això és una xacra que s'ha d'eliminar, doncs si teniu actes pendents o així, us assumeu amb els de l'Ajuntament, així fem més unió, no fem actes paral·lels, no llegim dues vegades el mateix manifest ni així, i ho fem tot des de, ja no dic des de, o sigui, entre tots, des de l'Ajuntament. Doncs és una crida que us hi sumeu. Gràcies. Senyora Pineda. Bé, per el bé d'aquesta moció i al final per el que correspon, em sembla que ens hi sumem tots, obviant fins i tot alguns comentaris, i evidentment en aquells actes que ens faci saber que puguem col·laborar i que es facin des de l'Ajuntament hi participarem, i si també en teníem previstos de propis, si arribem a tenir-los abans de la data que ens ha ja definit del tot per fer-lo incloure dins del programa, els hi farem arribar, perquè en aquestes estem.
Gràcies, senyora Pineda. Llavors entenc que es pot votar per unanimitat aquesta moció? Sí? Moltes gràcies, s'aprova per unanimitat. Entrem a apartat de precs i preguntes. Precs. No hi ha precs. Preguntes del ple passat. Els senyors i senyores regidors que saben que tenen preguntes del ple passat podrien... El senyor Honrado. Bona nit a tots. Hi havia una pregunta sobre la continuïtat del projecte del futbol net, del Futbol Club Barcelona, i bueno, degut la... Ai, perdó, sona? Escolta? I la no continuïtat d'aquest projecte és bàsicament econòmica, ja que l'aportació de l'Ajuntament tenia que ser de 10.000 euros i hem de pensar que tenim clubs a Salt que han de sobreviure tot un any en subvenció de 2.000 o 3.000 euros. Res. Gràcies, senyor Honrado. 10. 10.000. Algú de vostès tenia alguna... No, pregunta la senyora Carabellido. Senyora Carabellido. En resposta al senyor Álvarez, que em preguntava el servei de recollida d'animals abandonats durant el cap de setmana, doncs ja l'any passat vam ampliar el conveni que teníem amb l'Ajuntament de Girona, que és el que ens recull els animals perduts en el municipi. Llavors, el cap de setmana queda tot cobert, des de divendres a les 8 del vespre, dilluns a les 8 del matí, que tornen a estar oberts els serveis tècnics aquí a l'Ajuntament, igualment els festius entre setmana, del 8 del matí a 8 del vespre. I es fa com es fa els dies de cada dia, la demanda la recull la policia local, i o bé si l'animal està en el carrer, doncs venen al carrer, i si la persona la pot portar a les gàbies de traspàs que tenim a la deixalleria, i passa el servei immediatament a recollir-lo. És el mateix. Ens passaríem a l'apartat de preguntes. Tenen alguna pregunta? Senyora Rigau, el senyor Burg, la senyora Baez, el senyor Baez Álvarez i la senyora Pineda. Sí? Senyora Rigau. Sí, jo potser és un tema que ja l'hem parlat diverses vegades, però em penso que per no que sigui recurrent no és important. I és el de... Ara nosaltres fem molta propaganda de que som ciutat universitària. Tenim convenis amb moltes universitats, amb l'UdG, diguem-ho clar. La gent de Girona té una targeta que es diu targeta UdG i poden fer la tira de viatges per mitja Girona a un preu molt mòdic, vale? I només hi ha una línia que no els accepta, que és la L3. Curiosament, és la que joves d'aquí haurien de fer servir per anar cap allà, o joves de Girona per venir a estudiar a Salt. Insisteixo, podríem tornar a parlar amb l'empresa i intentar arribar a algun tipus de col·laboració, conveni? Si ja s'ha fet i ja hi és, perdó per no conèixer-ho, però parlant amb nois, nois i noies d'aquí Salt que estan estudiant, entre que les beques hi ha hagut una gran quantitat de retallades, hi ha una quantia, han disminuït molt, i si a més hi hem d'afegir-hi el transport, hi ha targetes que no els són compatibles, i si han de pagar el que val el transport públic, desenganyem-nos, o això, o hi van a peu, que també és una altra opció. Però em penso que si Girona té aquesta opció de la UdG, estaria bé entre la UdG, l'Ajuntament i les facultats conveniades poder demanar a la... No sé com està el tema, perquè sé que ho hem preguntat diverses vegades. Senyora Rigau, és un tema amb el que no podem estar més d'acord. El tema és un tema econòmic. El tema és un tema econòmic, fonamentalment. L'aportació que pot fer la ciutat de Girona és immensa en temes de transport respecte de la nostra. I a més, si quan plantegem les ordenances vostès l'única cosa que fan és preveure més rebaixes, ja em diran al final com ho fem. Les ordenances fiscals que vostès han presentat disminueixen els ingressos de l'Ajuntament. Ingressos que no són factibles. Fonamentalment, tant vostès com el Partit Socialista han presentat unes modificacions de les ordenances fiscals de rebaix. Sap el que dediquem a serveis socials? I el que dedica Girona, quin percentatge? Sap... No, i li dic perquè si volen podem parlar amb els números sobre la taula i jo ara me'ls sé de memòria. Ara, la quantitat econòmica que hem de posar sobre la taula
per disposar d'aquestes targetes i de disposar dels 30 viatges que tenen gratuïts per gent gran i dels... hem fet esforços en aquest sentit, però de moment la dificultat és una dificultat econòmica. Econòmica. És aquest el tema, però escolti'm, el tinent d'alcalde amb molt de gust, dic, per veure els números, per veure la magnitud dels números, i si realment som capaços entre tots de trobar-hi una fórmula perquè es pugui això poder tirar endavant, encantadíssims. Ara, hi ha un gravíssim problema de disponibilitat econòmica perquè aquesta empresa, doncs, volen cobrar, tenen el mal costum que et volen cobrar les targetes. I arriba un punt que amb els ingressos, insisteixo, de l'Ajuntament i revisin els estudis de la Fundació Pisunyer i veuran en quin nivell està de pressió fiscal l'Ajuntament de Salt, ara i abans, no estic dient que ara aquí ho hàgim arreglat i hàgim disminuït la pressió fiscal d'aquest equip de govern. Històricament, el nivell de pressió fiscal de l'Ajuntament de Salt, malgrat pugui no estar-hi d'acord la gent, els números demostren que la pressió fiscal que fa l'Ajuntament de Salt sobre els seus veïns és inferior. També és cert que el nivell adquisitiu general i el nivell d'ingressos és força més baix, però és més baix que els de Girona i té que atendre pràcticament el mateix amb serveis socials. Llavors, hi ha un moment en què no hi ha prou misses, però insisteixo, fora del que és el plenari, perquè no tenim els números sobre la taula, estarem encantats d'ensenyar-li els números i veure si se'ns ocorreix una solució entre tots. Que, vamos, insisteixo, hi hem treballat i estaríem encantats de poder-la trobar. Vol que els veiem, aquests números, senyora Rigau? Perfecte. Molt bé. Té més preguntes? Senyor Burg. Bé, jo voldria fer una pregunta en base a... Bueno, hem sabut que hi ha una empresa que és AJ Ruth de recollida de que aquí Sala està contractada per la deixalleria, que tenen alguns conflictes laborals amb uns quants treballadors que em sembla que porten, no sé si aproximadament un mes de vaga, i amb, bueno, amb greus acusacions, almenys, doncs, d'alguns treballadors cap a l'empresa, etc. Podríem saber com afecta, per una banda, això el servei que tenim des de l'Ajuntament de Salt, i segona, si l'Ajuntament de Salt s'ha posat en contacte amb l'empresa, amb els treballadors, per veure si quin és el conflicte, si es pot arribar... o es pot mediar d'alguna manera o es pot solucionar d'alguna manera. Gràcies. Senyor Valentí, vol contestar la pregunta? Bona nit. Primer, això de la deixalleria ho gestiona, ho hi sàpiga vostè, el Consell Comarcal. No gestiona l'Ajuntament, ho gestiona el Consell Comarcal. No, però gestiona el Consell Comarcal. Això... Primera. Segona, els serveis mínims, que és un 33% dels serveis mínims, s'està fent perfecte, i pel que jo sé, els altres serveis de recollida la fa FCC, amb el recollir mobles cada dia, i amb el tema de les incidències d'aquest personal, és un tema, pel que jo sé, que no estan encallats per una persona que va sortir al carrer l'any passat per fer tres faltes molt greus a l'empresa, i estan encallats així que volen que el tornin a agafar, i l'empresa diu que no, i està així. Pel servei nostre no s'afecta, ho estem aguantant bé, però li repeteixo que això és tema de Consell Comarcal. Bueno, entenc que el conveni el tingui, el signi el Consell Comarcal, però recordo que també l'hem
ratificat en aquest plenari, per tant, i a més, com que la deixalleria és del nostre poble, crec que com a mínim doncs, no només pregunto com afecta això i què en sabem de més, perquè el que arribem a saber doncs, és a través de la premsa i bueno, en sabem a vegades com va tot plegat. No? Així els serveis estan fent serveis mínims, un 33%, es cobreixen amb altra gent, val, i tenen coneixement de com pot anar la resolució d'això, com està a dia d'avui el conflicte? No em deixen ordenar el ple. Sí, a veure, el coneixement que tenim és això, que estan encallats amb aquest tema. No és tema laboral ni tema de salaris, és tema d'aquest senyor, d'aquest xòfer que no volen remetre. I perquè vegi que és un tema que porta el Consell Comarcal, a mi cada setmana m'envien un parte, cogestió del Consell Comarcal, repeteixo, no l'Ajuntament, diguin si hi ha hagut incidències o si hi ha hagut incidències. I aquí em diu que s'està respectant i no hi ha hagut cap incidència amb els serveis mínims. D'acord? Més preguntes, senyor Burg? En tot cas, només per aclarir-ho, senyora secretària, potser se'n recordarà, nosaltres en tot cas aquí el que vàrem ratificar és l'acord que la gestió la fes el Consell Comarcal. En quant a l'empresa, és una decisió purament del Consell Comarcal, entenc. És així. Val. Però de totes maneres, l'interès de com s'està portant és lògic per part del regidor. Senyora Baez. Sí, bona nit. Per la senyora Carabellido, el ple passat li vaig preguntar pel tema dels joves que havien d'anar a treballar a l'INGEN i a través d'un conveni, i em va contestar que preguntaria com estava el tema. S'ha pogut preocupar? Li han pogut contestar? Molt content. Sí, estan fent entrevistes en la mesura que poden. S'ha sentit? Sí. Ah. En tot cas, té alguna dada, alguna xifra? O encara no. Bueno. I una pregunta pel senyor alcalde. El darrer ple em va dir que s'estava estudiant quin ús donarien a l'antic espai de la fàbrica. Ja tenen clar que el dedicaran? No, senyora Baez. Fixi's que vam tenir a comissió de la Comacross, que van assistir la senyora Rigau i la senyora Baez, Abad, perdó, si no, clar, si vostè hagués assistit hauria vist que el tema no el vam tractar perquè encara no tinc aquesta resposta, però s'assabentarà de seguida que la tingui. Té més preguntes, senyora Baez? No, moltes gràcies. Milloris la tos. No tinc un caramel, però si algú el té i li vol facilitar. Senyor Álvarez. Ara, aquesta pregunta és pel senyor Honrado. Ja fa diversos plens li vaig fer una pregunta sobre el tema del campionat del món de caiac, si ja teníem la liquidació feta. Ell em va contestar al ple següent que encara estava pendent de saber quins eren els confirmar els ingressos, i el tema és si ja ho tenen i ens pot confirmar doncs, quina està la liquidació del campionat del món de caiac. Ara, senyor Enrada, vol contestar? Sí, bueno, al 100% encara no està, en quan estigui li passaré tota la informació. Senyor Álvarez, té més preguntes? Aviam, aquesta pregunta no sé si va pel senyor Enrada com a regidor de Mercats o per la senyora Carabellido com a regidora de promoció econòmica. Ja portem doncs, un mes i mig del mercat del dilluns i doncs voldrien que ens fessin una valoració, en primer lloc, quin és el nombre de parades que s'instal·len, pel que sembla són menys que les que es havien presentat, i en segon lloc, si hi ha demanda de nous paradistes i quina valoració en general tenen doncs, d'aquest mercat. Si em permet el micro, li contestaré jo aquesta pregunta. Parades, hi ha més sol·licituds sobre aquesta qüestió. Entenem que en aquests moments està en rodatge i la veritat és que esperàvem una
millor presència de parades. De totes maneres, donarem un temps prudencial abans de prendre una decisió o abans de fer una valoració de com funciona aquest mercat. Si vol afegir alguna cosa, senyor Honrado. Però, si sóc sincer, no és el nivell que esperàvem, però seguim treballant en el tema. Aquesta és per a vostè, senyor alcalde. El ple passat, fent un comentari sobre la visita de Lingen, vaig preguntar per la guia turística i em va comentar que en breu es presentaria. S'ha d'un mes, no sé si l'han presentada, si més no en tinc el coneixement. El tema és si s'ha presentat o si saben quan es presentarà. No s'ha presentat i té raó en el seu comentari, senyor Álvarez. I vaig dir que en breu, però aquest breu no ha sigut tan breu com jo hauria desitjat o com vostè també esperava. Procurarem fer-ho el més diligentment possible, però sí reconec que no hem fet les coses amb prou rapidesa. Li podria explicar mil i una històries o posar-li excuses, però realment és cert, no s'ha fet prou bé aquest tema. I la darrera pregunta, no sé a qui li haig d'adreçar. Fa uns dies, en qüestió d'un mes, va aparèixer a uns mitjans de comunicació de Girona una informació sobre en relativa a l'auditoria que s'havia fet a Aigües de Girona, Sal i Sarrià, que marcava que podia haver-hi uns problemes importants de solvència amb la concessionària. També apareixia en aquella notícia que des de l'Ajuntament de Girona, en el ple de l'Ajuntament de Girona, perquè venia qüestió allà, parlaven doncs, que es feia una mesa per esbrinar les possibles deficiències que pugui haver-hi doncs, en aquesta situació. I el que demanaria és que ens poden explicar al respecte i quina és la situació que pot haver-hi en aquest tema. Avui relativament poc, senyor Álvarez. M'he deixat els papers que tenia del ple passat perquè pensava que ho traurien i no, i la veritat és que no els he agafat. Però en qualsevol cas, Girona és l'administració actuant. Per tant, és lògic, però a més, des de l'ens que dirigeix Aigües, on estem representats els tres ajuntaments, és un tema doncs, que estem molt a sobre i molt atents. Li podré explicar, segurament pel proper ple, li podré explicar algunes coses més, perquè hi ha algunes gestions pendents. I si vol, amb junta de portaveus o abans, no tinc cap inconvenient. I si és un tema que interessa a tots els portaveus, doncs amb junta de portaveus farem un estat de la qüestió de com està aquest tema en aquests moments. Té més preguntes, senyor Álvarez? Gràcies. Senyora Pineda. Sí, per vostè, senyor Torramadé. Vostè sap que en poblacions de més de 20.000 habitants la competència de serveis socials és obligatòria? Sí, miri, hi arribo, sí, ho sé que és obligatòria la competència de serveis socials, sí. No en tinc cap dubte i això, evidentment, l'Arsal ho ratifica. I també que vostè és el que signa, no?, el contracte programa de serveis socials de la Generalitat? No necessàriament, crec que alguns actes hi ha anat la tinent d'alcalde, però bueno, sí, en tot cas, sí. Sí, senyora Pineda, sí. A més, vostè és el vicepresident del Consorci i la regidora també, vull dir, perquè em sembla que a més si es dona, no vicepresidenta no, en tot cas, però sí que forma part de la Junta o del Consorci, ho dic perquè em sembla, primer per la competència que tenim l'Ajuntament, malgrat que estigui delegada en un Consorci, i ja que vostè el vicepresideix i ja la regidora també, em sembla perfectament pertinent que fem preguntes sobre això en aquest plec, a més quan es dona compte d'una memòria. Però el que hi ha és que em sembla impropi de mal gust és el seu intent d'escudar-se darrere dels serveis tècnics, perquè en cap moment la regidora, la senyora Abad, ha dit
que les mancances de la memòria siguin responsabilitat dels tècnics. Recordi, vostès són responsables polítics, són responsables, i vostè és el vicepresident del Consorci, i també té responsabilitat de que els tècnics facin la feina. Quina és la pregunta, senyora Pineda? Ah, doncs si no té preguntes, per què fa ús del torn de paraula en l'apartat de preguntes? Jo li explicaré. A veure, la memòria del Consorci no l'ha elaborat ni la senyora Carabellido, com a consellera comarcal delegada d'aquest tema, ni l'he elaborat jo com a vicepresident, ni tan sols el president, el senyor Busquets. La memòria l'ha elaborat la gerència del Consorci. Per tant, les crítiques que han fet de cortar pegar, de que anava molt i molt tard, i etc etc, totes aquestes crítiques, jo en tot cas la part política la puc assumir, però la part tècnica vostès ho han fet i ara no ho tractin d'arreglar a última hora, amb una espècie d'interrogatori propi de House of Cards, m'entén? Senyora Pineda, no hi estic d'acord. A més, la senyora Abad ha expressat una opinió que jo el que li he dit és que el lloc adequat per treure-la en primer lloc és a la Junta del Consorci. Si ella no en formés part de la Junta del Consorci, ho podria arribar a entendre, però és que ella n'és membre de la Junta del Consorci. Per tant, em sembla que treure un tema com és el Consorci fora del lloc, quan les respostes que requereix són fonamentalment tècniques, em sembla fora de lloc. I per això he intentat per dues o tres vegades, home, és fàcil fer una crítica quan qui et pot respondre perquè estàs atacant una memòria elaborada per uns tècnics no està a davant. Ara, si aquí el que es tracta és ens importa res a l'informe i del que es tracta és de fer bullir l'olla per carregar contra qui governa, doncs ho entenc, tenen dret a fer-ho. Ara, jo el que he tractat de defensar és el treball que fan els tècnics. Pura i simplement, senyora Pineda. I el que trobo sí de mal gust és que utilitzi l'apartat de preguntes per allò que no li correspon. Podria haver utilitzat l'apartat de precs, però se li ha passat. El prec ho podria haver fet, però en les preguntes, quan no ha fet ni una sola pregunta, ho trobo, no és que sigui de mal gust, ho trobo fora de lloc. Però bueno, és igual. Tenim punts de vista diferents sobre aquest tema, la senyora Abad i nosaltres. En tot cas, el que jo li demano és que els debatim en seu del Consorci amb la Junta. Ah, esclar, és veritat, no hi ha premsa allà. Se m'ha escapat. Allà no hi ha premsa, no hi ha premsa a la Junta Rectora del Consorci. I per tant, doncs, era més interessant treure-ho aquí. És igual, en qualsevol cas... A veure, senyora Abad, ara no... Senyora Abad, no ho emboliqui més. No ho emboliqui més, perquè si vostè no té intenció de transcendir-ho a la premsa, ens ho pregunta en privat o es dirigeix a la gerent del Consorci i li diu que passa que ja li va dir això, que va tard. I avui ho ha reiterat aquí. No, jo feia unes preguntes. Ho ha reiterat... Però escolti'm, qui li pot respondre aquestes preguntes? Però es recolzarà amb els tècnics, no? O en tot cas haurà de treure la informació. En tot cas haurà de treure la informació de la memòria. I vostè no pretendrà, tan animats que són d'entrar preguntes el divendres a les 3 de la tarda, que ara sobre la marxa de memòria li responem unes preguntes que estan en aquest informe que té uns quants folis. I en la premura que indica... Senyora Pineda, no té l'ús de la paraula, senyora Pineda. Senyora Pineda. Deixarem estar quan jo ho consideri oportú, senyora Pineda. Llavors, insisteixo, el lloc adequat és la Junta del Consorci. Ho trobaré extraordinàriament ben adequat, la Junta del Consorci. Si després a la Junta del Consorci... que és on ho ha de fer en primer lloc, no troba les respostes suficientment adequades, entenc que faci una crítica aquí. Però no abans, perquè no estem en igualtat de condicions
perquè els tècnics no li poden respondre. I si té interès en que això és un interès realment seu de preocupació i no és un interès de que això sigui un titular de premsa, ha tingut tota la setmana, no, 15 dies per poder-ho preguntar. Sí, quan li ha arribat aquest informe? Quan li va arribar? Quants dies han passat? Quants dies han... No necessita eco la senyora Abad, senyora Pineda. No, d'acord, però quants dies han passat? Fa més de 15 dies, per tant, si tenia voluntat, és igual, que jo l'entenc, que el que es tracta és, insisteixo, de fer bullir l'olla i ho puc comprendre perfectament, però ho he lamentat de cara als tècnics, de cara a nosaltres no, perquè hi estem acostumats a aquesta actitud. Segurament, no en tinc cap dubte, sobretot que els ho pregunti quan ells no hi són. Ho entendran perfectament, senyora Abad. Bé, escolti'm, això no és, senyora Abad, això no és un mercat. Val? Vostè ha fet ús de la paraula en el seu moment, estava parlant i fent preguntes a la senyora Pineda, vostè li ha passat el torn i no ha volgut fer cap. Per tant, tingui que és de bona voluntat de la presidència seguir-li donant la paraula quan no la té i ni l'ha demanat. Deixem-ho aquí. S'aixeca el ple, hi ha una pregunta del públic, però el ple, saben vostès, que queda aixecat en aquest moment. El senyor Wilder Palacio, senyor Palacio, si vol llegir la seva... Acostis perquè quedi gravat. No, sobretot perquè quedi gravat, senyor Palacio. Sí, sisplau, així es quedarà el... Hola. Un metro o alguna cosa, no sé. Sí? Vale, merci, no... Sí, tant la... La pregunta i a continuació, sí, evidentment. Exactament, clar, perquè... doncs això no ho tinc, perquè jo només he de pagar les preguntes. Exactament. Doncs, si vol anar a les preguntes, anirem a contestar. Bé, bona nit. Bueno, el senyor alcalde va dir que tinc un parell de preguntes. Aquestes preguntes les faig des de la meva persona en representació del grup d'Iniciativa per Catalunya versus Esquerra Unida Alternativa, com argumento aquí. No posa? Vale, bueno. Anem al... Sí, no? Bé, la primera pregunta. Quina és la posició del govern de Sal davant la suspensió del decret llei 6/2013 del 23 de desembre, el conegut com a decret de treva invernal, per part del Tribunal Constitucional? Quines són les mesures que ha impulsat o impulsarà perquè la població de Sal en situació de pobresa energètica no es vegi afectada? Aquesta és la primera. I la segona és, per quins canals s'informa a la ciutadania des de l'Ajuntament de Sal sobre la pobresa energètica al municipi i què fer en cas de trobar-se en situació de pobresa energètica o en risc de patir-la? Gràcies, senyor Palacio. Senyora Carabellido, vol contestar? Bé, bona nit de nou. D'entrada, el que sí que li podem dir és que el que fa l'Ajuntament de Sal és destinar el pressupost necessari per la cobertura urgent d'aquesta necessitat bàsica al municipi. És una competència que ens és pròpia. Segons la llei 13/2006, de 27 de juliol, hi ha un article que ens diu que els ens locals tenim competència en el que són prestacions econòmiques d'urgència social, i la pobresa energètica s'inclou dins d'aquest paràgraf. Li recordo que tenen la finalitat d'atendre situacions de necessitat puntuals, urgents i bàsiques, i que no estiguin cobertes per altres sistemes de protecció social. A banda de que l'Ajuntament destini i trobi tots els recursos necessaris per fer front a aquestes necessitats, el que sí que treballem i molt profundament és la vessant de la prevenció. Tot el que són els tècnics dels serveis socials de primària han passat una formació
per prevenir i pal·liar el que és pobresa energètica, tot l'àmbit de la pobresa energètica. I llavors, un cop formats, el que fem és assessorar els usuaris perquè sàpiguen interpretar factures, perquè sàpiguen i coneixin del bonus social, de les cartes de notificació de retras de pagaments, per sensibilitzar-los també de la importància de gestionar correctament els avisos de tall, que no el deixin en un clar, sinó que sàpiguen les conseqüències, i també doncs, realitzem recomanacions a famílies per tal de que puguin aconseguir doncs, reduir el consum i per tant la despesa. En aquest sentit, ara actualment, el més últim que li puc dir és que estem en tràmit de contractar una persona a nivell comarcal, si podem a nivell local, que coordinadament amb els serveis socials i habitatge realitzarà visites in situ, visites d'avaluació energètica en els domicilis, perquè a vegades el simple canvi de bombetes o d'una aixeta de gota o un segellar una finestra doncs pot suposar aquella franja de poder pagar o no poder pagar la factura. Perdoni, no és un diàleg. És a dir, vostè fa una pregunta, nosaltres hi responem, almenys en aquest acte. No sé si té alguna cosa més a contestar la senyora Carabellido, i en tot cas li puc afegir que la posició personal i del meu grup respecte de la suspensió del decret llei 6/2013 és molt negativa. Nosaltres no hi estem d'acord per aquesta suspensió, i les mesures que s'impulsen des de l'Ajuntament és, en la mesura del possible, incrementar les partides, i en aquest sentit doncs, hi ha tota una informació que any rere any s'han anat incrementant les partides d'ajuts socials i d'urgència. Estem en contacte amb l'Ajuntament de Girona i el de Sarrià per un tema concret respecte de l'aigua, i espero que ho puguem fer-ho amb més coses, però també li haig de recordar que en aquest sentit el conseller Puig va afirmar que, malgrat la suspensió del Tribunal Constitucional, ells sabien com actuar perquè les mesures que volien implementar arribessin a la ciutadania. I en quant a les informacions, doncs són els mitjançant els canals habituals que té l'Ajuntament, i el que sí nosaltres fem és que hi hagi una verificació per part dels serveis socials de les necessitats que hi ha, per una raó molt bàsica, i és que els recursos que tenim són pocs, i en tot cas hem d'assegurar que els professionals que entenen del tema tinguin coneixement i puguin efectuar les seves avaluacions i donar-li en aquell que realment ho necessita, i no que hi hagi doncs algun tipus de situació no desitjada per part de tots. Per tant, en cas de risc de pobresa energètica, en cas de risc de patir-la, en cas d'aquests problemes, la direcció és a través de serveis socials que avaluen el cas, cas per cas, un per un, i actuen en funció de la disponibilitat econòmica de l'Ajuntament, que, insisteixo, tractem sempre d'implementar-la i de millorar-la. De fet, no ha parat de créixer les aportacions sobre el pressupost corrent que està fent l'Ajuntament. En aquests moments, respecte del pressupost corrent, període 2009-2010-2011, l'apartat de transferències corrents d'acció social, a banda i en les urgents, representaven un 6% del pressupost. Els anys 2012-2013-2014 representen un 7%, tot i que el pressupost doncs, ha anat disminuint respecte del període 2009-2010-2011. Senyors, s'aixeca la sessió.